Què no es van veure obligats a pagar els republicans que segons els feixistes eren tan malvats? És la primera vegada que l'obra El saltamartí de Joan Brossa es representa sobre els escenaris. És gràcies a l'aposta arriscada de La Bombeta, una companyia jove i amateur del districte de Sant Andreu. Amb aquesta obra comença la 13a mostra d'arts escèniques amateurs de Sant Andreu Fica't al Sat, que del gener a l'abril programa espectacles nascuts al districte. És una meravella. D'entrada, per tot el desplegament tècnic que et permeten. Sempre, sempre, sempre ens deixa fer unes virgueries que a vegades avui ens ha passat de veure el muntatge d'avui i dir, mare meva, se'ns ha anat l'olla completament. El valor de poder participar al Fica't al Sat rau en això, en aquest fet de poder disposar de tota la infraestructura d'un gran teatre com és el Sant Andreu Teatre. La Santa Església no és pas una fanfària. Un total de 9 companyies mostraran al públic els seus espectacles de teatre, dansa, mímica o poesia. Ja fa 13 anys del naixement de Fica't al Sat i ha donat a conèixer més de 50 companyies locals. És un teatre que té una vocació de teatre professional, però és un teatre que vol i que s'adreça als ciutadans de Barcelona, però que vol i que s'adreça bàsica i principalment als ciutadans del districte de Sant Andreu, no només del barri de Sant Andreu. La filosofia és, aquest teatre és un teatre a l'abast de tothom, tothom hi pot venir a treballar i tothom hi pot venir a veure. Vaja, salva, noia, em sembla que tu... Fica't al Sat és una mostra de l'efervescència teatral del districte de Sant Andreu i una oportunitat per als espectadors, l'any passat en van ser 1.500, de conèixer les propostes arriscades dels joves creadors.